el seu iaio va anar de menjar a les gallines. Allí va ser, enmig del galliner, les gallines pegant voltes. I segur que buscaven també una cosa que ponen les gallines. Què ponen les gallines? Ous! Sí! Després, Aitana i el seu iaio van regar l'hort amb la séquia que passava amb l'aigua que donava una sensació d'humitat molt bona. I regaven tot el que tenien. Encisams, albergines, pimentons, i per ell passaven els carabolets, poquet a poquet. En amunt dels encisams i menjant-se les fulletes. El iaio sempre té alguna coseta per a contar-li a Aitana. Sempre té alguna aventureta i alguna història secreta. I sabeu què? Que a Aitana li encanta estar amb el seu iaio. Li encanta. Passen temps fantàstics. Al poble, la gent s'ajunta al carrer a tota hora. Sempre